Hi ha una economia que no comença als mercats, ni a la borsa, ni als despatxos d'un directiu. Comença quan algú dona un cop de mà, quan algú diu «això ho fem junts», quan la comunitat s'organitza. Neix quan una família troba suport per cuidar, quan un taller tancat torna a obrir les seves portes, perquè algú creu que encara hi ha futur. Això és Comunalitats Urbanes, una política pública que enxarxa persones, projectes i territoris, que aposta per la força del col·lectiu, que transforma la solidaritat en motor econòmic i que construeix, des del suport mutu, un país més just, recuperant oficis, espais i sabers. Construint aliances entre la pagesia, les cooperatives, la comunitat i les institucions. Volem una economia que ens cuidi, que arreli, que doni oportunitats reals per a tothom, perquè quan la ciutadania n'és la protagonista, l'economia deixa de ser una promesa buida i esdevé una eina transformadora.